I són els d'aquí els que et desorienten. Has de mal pensar dels d'aquí. I no t'ha d'estranyar que quan te diuen que anem a la independència i passa tot el que passa, després no passa res. O estem pitjor que estàvem. I això ja cal parlar, que no hi entraré, però molts podeu pensar de quina és la situació de la gent que fa això. Perquè, esclar, 100.000 euros l'any o 150.000 durant 30 anys, durant 10 anys, és un milió. Durant 30 anys són 3 milions. Més el que caigui. Aquesta gent s'exposarà a perdre aquest privilegi. Diran, som això, fem l'altre, aneu cap d'aquí. Però ells no volen perdre això. Fins que no tinguem autèntics patriotes com veiem a les pel·lícules de fa uns anys, de quan es fa la independència d'Amèrica, que a la gent li importa zero que passi tal pèrdua. Volen allò i no paren fins que tenen allò. El cost, mira, cada diumenge sortim d'excursió i hi ha 5 o 10 morts i no passa res. Ningú es queda a casa perquè hi hagi accidents de trànsit. I ens fiquen la por. I ens fiquen la por en la política i en la medicina i a tocalla i no sé què. I aquí els catalans, a l'època dels nostres avis, de fa 100 anys, no hi havia qui els callés. I si s'havia d'anar a repartir llenya, s'hi anava. I ja ho veiem. O sigui, a quedar-se a una manifestació, fer fogueres. Ui, és l'hora de sopar, me'n vaig a casa. No porta enlloc. I no cal fer grans coses, simplement una mica de fermesa. Perquè els que no la tenen, no cal asfaltar res, no cal cremar res. Però que a l'hora de sopar tothom a casa, aquí ens quedem fins que s'arregli. Com a mínim! I ara ha sortit un directiu que diu ai, és que aquella comissaria estava en l'os de porc. Doncs l'heu aprofitat. No ha sabut fer res. Llavors, de què? Ai, és que som molt dolents, ens han pagat. Ja saps que hi haurà algun cop de porc per aquí per allà. Però resulta que els altres estaven igual de poc que els altres. I llavors què passa? O sigui, Catalunya era brava. I els catalans feien por. Hi ha gent en Castella, el 1500, el 1600, que eren intractables. I ara som senyoretes figaflors. I el que va de valent, si va de valent, que s'ho miri bé, aviam si és valent. Valent no vol dir boig. No vol dir ser boig. No vol dir que hagis de passar no sé què. No vol dir que hagis de fer no sé què. Primer has de ser intel·ligent. Has de tenir estratègia i has d'haver liderat. I aquí hi ha la sensació que tinc. És que es dediquen a destrossar els possibles liderats per deixar aquest enciam putrefacte i regalimant sempre en el mateix lloc de poder. I això ho sento molt. A mi m'arremou les tripes. A veure, tornem al tema perquè me sembla que no anem bé per anar a Guissona, oi? Més aviat anem cap a un altre lloc. Sabeu com es deia històricament Barcelona? Quin és l'epítet que es donava a Barcelona? Històricament. Barcelona, Cap i casal? No, a part del cap i casal. La. Ara farà que digués algú. La ciutat. Ja t'he enganxat. Hauràs de dimitir, Hauràs de dimitir. No pot ser. Barcelona no era, també ho era la ciutat comtal. No. Ni comtal, comtal.
Barcelona tenia un altre, el principal, que surt a moltíssims llibres, fins al 1700, fins que arriben els Borbons. Quin és el sobrenom que té Barcelona? Barcelona la Goda.